Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 13. Comencem! Ens trobem el 13 de febrer de 1849, a la població de Tilsit, població que avui pertany a Rússia, però que en aquella època pertanyia a la Prússia Oriental. En el si d'una família molt humil ha nascut el petit Wilhelm. Fill d'un sabater de tendències revolucionàries, el nostre protagonista va passar una infància bastant dura. No obstant, va poder aprendre l'ofici de sabater, tot i que a l'època la competència era molt gran. Quan el nostre protagonista era un adolescent, va ser detingut per primera vegada per pidolar al carrer, ja que es moria de gana. Un temps després, el trobem a Berlín, on finalment va aconseguir una feina de sabater, però era extremadament mal pagada. Essent així, és com va caure en la tentació de fer una trampa per millorar les seves finances. Va agafar un pagaré d'un thaler, que era una moneda que s'utilitzava a l'època, i va afegir un 2 al davant, quedant convertit en un pagaré de 21 thalers. Va ser descobert i denunciat. En principi, el delicte no era excessivament greu, en el sentit de que la quantitat que es va intentar estafar no era gaire elevada. Però el jutge va considerar que era un delinqüent reincident. Recordem que ja havia estat detingut una vegada. Per tant, va ser condemnat a 12 anys de presó per falsificació de document públic. Dura lex, set lex. Les condicions humanes a les presons d'Alemanya de l'època eren dures. Jornades de treball interminables. Estava molts cops incomunicat. No obstant, va ser un presoner obedient i la seva conducta va ser bona. Un cop va sortir de la presó 12 anys més tard, un dels seus excompanys de presidi, anomenat Kallenberg, li va proposar un nou pla il·lícit per enriquir-se. Primerament, el nostre protagonista va negar-s'hi. Volia començar una nova vida de profit. No obstant, la manca de perspectives va forçar-lo a acceptar la proposta del seu company. El pla consistia en robar la caixa dels fons dels tribunals de justícia. Immediatament varen ser descoberts. El nostre protagonista ho va confessar tot i va col·laborar amb la justícia. Com que no havia causat danys, s'esperava que el fet d'haver confessat serviria d'atenuant. Menys mal, perquè li van caure 15 anys de presó. Dura lex, set lex. El 1906 va sortir novament de la presó, essent un home ja gran, amb més de 25 anys de presidi a les seves espatlles. Disposat novament a fer-se un forat a la societat com a persona honrada, i gràcies al capellà de la presó, va trobar una feina de sabater a la població de Wismar. Semblava que per fi treballaria en el seu ofici. Semblava que finalment les coses li començaven a sortir. La feina era relativament ben pagada, les condicions eren bones i el tracte amb els amos correcte. Per fi, sembla que la sort li somreia una mica. Concretament, la sort li va somriure del 23 de febrer al 21 de maig de 1906, data en què li fan passar un control preventiu per expresos per evitar que reincideixin. El problema és que aquests controls més que preventius eren intimidatoris. El control va ser més aviat un interrogatori on el simpàtic funcionari es va dirigir amablement al nostre protagonista de la forma següent. Tu, delinqüent! Perquè hasta la teva corda sou tots uns delinqüents. Ara resulta que tens feina? Sí, és clar. És una tapadora per tornar a delinquir. Que tenim el teu historial. Què, estàs planejant alguna nova estafa, no? Quin nou delicte trames? El nostre protagonista, tot i que va intentar aguantar el tipus, finalment va perdre els nervis. Tot i això, els esforçats funcionaris varen considerar que el temps que portava en llibertat i que no havia comès cap nou delicte el feien mereixedor de la qualificació següent: persona perillosa per la moralitat i la salut pública. Dura lex, set lex. A la benemèrita població de Wismar, a la regió de Mecklenburg, no poden tenir un subjecte perillós per la moralitat i la salut pública. És despatxat de la feina i expulsat de la regió. No obstant, no pot abandonar el país, ja que no té el passaport en regla, donada la seva condició d'expresidiari. Entre maig i octubre intenta empadronar-se a més de 30 localitats, no sent acceptat al lloc. Finalment, aconsegueix ser acceptat a Hamburg, però passa la major part del temps a Berlín. Ens trobem al mes d'octubre de 1906, amb el nostre protagonista, sense feina, evidentment, i vivint miserablement amb la seva germana i el seu cunyat prop de Berlín. Un dia, passejant per un mercat de trastos vells i roba de segona mà, va veure un uniforme. No era exacte, però era similar al d'un capità de l'exèrcit prussià. El va comprar a bon preu. Mentre gaudia passejant pel carrer de les mirades de respecte de la gent, va veure uns soldats que anaven en formació. Es va presentar davant d'ells i els soldats es van quadrar davant l'autoritat. A les seves ordres, capità. On es dirigeix la companyia? Ens dirigim a la nostra caserna. De cap manera, quedeu adscrits al meu comandament que tenim una missió especial.
A les seves ordres, capità. Els soldats, que no coneixien el capità, varen quedar-se una mica parats. No obstant, els galons són els galons, i aquell home tenia un uniforme de capità. Varen seguir-lo i varen anar en formació fins a la població de Kopernik, avui un barri de Berlín. I allà els va ordenar que l'esperessin correctament formats davant de l'oficina de correus, que ell tornaria de seguida, ja que havia de rebre la informació d'un contacte. El nostre protagonista va entrar a l'oficina de correus i va ordenar que interrompessin qualsevol comunicació telefònica i telegràfica amb Berlín, sota pena de consell de guerra. Els empleats, astorats però acollonits també per l'uniforme, per l'amenaça i també per l'autoritat que rodeava aquell capità, van obeir. Seguidament, amb la seva companyia, varen anar a l'Ajuntament i varen ocupar l'edifici. Varen fer arrestar l'alcalde, George Langerhans, acusant-lo de corrupció i de deslleialtat. Seguidament, va confiscar, en nom de la llei, tots els fons de l'Ajuntament, uns 4.000 marcs. Va donar ordres a la seva companyia que escortessin a l'alcalde fins a Berlín, mentre ell custodiava els fons incautats fins a poder-los retornar a unes autoritats civils que no fossin corruptes. Mentre la companyia, marcial i disciplinada, escortava l'alcalde de Kopernik fins a Berlín, el nostre protagonista, des de la porta de l'Ajuntament, els observava marxar, amb un mig somrís amagat pel seu bigoti marcial. Poc després, va desaparèixer. Quan la companyia va arribar a l'edifici de la Nova Guàrdia de Berlín, els oficials de guàrdia no sabien ni què hi feia una companyia sense ordres, ni què hi feia l'alcalde de Kopernik en estat d'arrest. Varen trucar al Ministeri de la Guerra i els hi varen dir que, des del govern, no s'havia donat cap ordre per arrestar ni l'alcalde de Kopernik ni portar-lo a cap lloc i que tampoc es van donar ordres d'incautar cap fons de l'Ajuntament. El Ministeri de la Guerra, per la seva part, va afirmar categòricament que no havia donat ordres a cap capità perquè efectués cap operació. Aquest capità segurament era un impostor. El nostre protagonista, carregat amb els fons de l'Ajuntament, ja feia estona que havia anat a l'estació, havia agafat un tren i se li havia perdut la pista. La policia va trobar posteriorment el vestit de militar. Immediatament es va establir una quantiosa recompensa a qui pogués donar alguna dada per capturar l'estafador. Des del primer moment, la premsa va lloar el que des de llavors anomenarien Hauptmann von Kopernik i la manera com havia pres el pèl a tota l'administració en ple. L'opinió pública, en general, també va acollir amb simpatia aquell home. Finalment, el 26 d'octubre de 1906, la policia el va trobar i el va empresonar. No obstant el suport dels mitjans de comunicació i del poble en general, el nostre protagonista va ser condemnat a 4 anys de presó. L'opinió pública es va enfurismar i va seguir fent pressió perquè fos alliberat. Tant va ser així que el Kaiser Wilhelm II el va indultar el 16 d'agost de 1908, 2 anys després d'entrar a la presó. A partir de llavors, va ser rebut com un heroi popular a tot arreu. Era un símbol de la protesta antimonàrquica i antisistema. Per l'establishment, un personatge així resultava molt incòmode, i les autoritats varen intentar desfer-se'n. Es varen prohibir les manifestacions públiques i, utilitzant la llei de vigilància d'expresidiaris, va tornar a ser expulsat dels llocs. No obstant, a tot arreu on anava era rebut com un heroi. Després de ser expulsat de Leipzig, Kiel, Lindreu, finalment se li va expedir un passaport perquè emigrés a Luxemburg. Allà va viure tranquil del seu ofici de sabater, fins que, poc després de fer 73 anys, va morir d'una malaltia pulmonar. Està enterrat a Luxemburg i a la seva tomba té una placa on es rememora la seva gesta. També té una estàtua de bronze a l'entrada de l'Ajuntament on va efectuar el show, dedicat al Capitán von Kopernik. Sobre el frau comès pel nostre protagonista es varen fer diverses obres, com El capità de Kopernik, de Karl Zuckmayer. S'han fet adaptacions de l'obra de Zuckmayer al cinema, titulades Der Hauptmann von Kopernik, als anys 1931, 1956, 1960 i 1997. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper presentable. Adéu-siau!